Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La Fira del Motor de Gandia arriba del 5 al 7 de maig. Gandia acull este pont festiu la Fèria d'Abril en el Parc Ausias Marc. La 10ª edició de la Fira del Motor arriba a Gandia amb una forta aposta per l'electrificació. Del 5 al 7 de maig comptarà amb més de 30 expositors, 54 marques i més de 580 models diferents de vehicles nous, que ocuparan 20.000 metres quadrats d'exposició al centre de Gandia. Una de les novetats serà la bonificació fiscal directa dels impostos des de principis d'any per a tots els clients que compren un vehicle eco o elèctric. Una Fira del Motor que estarà repartida entre el Passeig de les Germanies i els carrers Major, Sant Francesc de Borja, Alfons el Vell, Rausell, Plaça Prado i Plaça Tirant, amb una gran varietat d'opcions amb etiquetes eco i zero de la DGT, com ha anunciat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, acompanyat per la regidora de Polítiques Econòmiques i Comerç, Vicenta Ferrer. En el cas particular de la indústria automobilística, tots sabem que ha sigut un sector molt tocat en els últims anys, no cal dir els problemes d'estocatge, de costos, però jo crec que esta fira és una manera directa d'impulsar i de donar suport a esdeveniments que contribuïguen a la seva reactivació, perquè, com us deia, generen molts llocs de treball a la ciutat i a la comarca. Les marques de cotxes s'estan esforçant per llançar models més respectuosos amb el medi ambient. Per tant, els concessionaris i empreses participant disposaran d'espais senyalitzats i específics, no, per donar visibilitat a aquests vehicles i reforçar la seva aposta per les actuals tendències de sostenibilitat. La Fira del Motor de Gandia és una de les cites del sector automobilístic més importants de la Comunitat Valenciana, un event que enguany reforça el producte dels patinets, bicis i motos elèctriques. A més, en esta nova edició, dins de Fira Mercat torna a estar la Fira de la Mobilitat Sostenible. Per cert, els concessionaris i empreses participants disposaran d'espais específics per a donar visibilitat als vehicles eco i elèctrics, com ha indicat Víctor Moll, president de l'Associació de Concessionaris de la SAFOR. Serà un any potent perquè pareix que poquet a poquet anem eixint del clot, anem eixint del forat on està clavats des de la pandèmia. Ha sigut una crisi darrere una altra, i per fi pareix que comencem a tindre algo de vehicle. Anem a tindre molt de vehicle electrificat, híbrid enxufable, elèctric 100%. Yo lo que quería pedir es, no vengáis solamente a comprar, venir también incluso a informaros, porque una parte del trabajo nuestro es informaros, es educar a la gente que muchas veces no lo compra por desconocimiento. María Fernández, gerent de Peu Mòbil, ha incidit en la importància de la bonificació fiscal per part de l'Ajuntament de Gandia amb els vehicles eco i elèctrics per afavorir la electrificació de la flota de vehicles de Gandia. Per últim, Jordi Barón, delegat de motos de la Fira del Motor, ha afegit que les motos estaran exposades una vegada més en la plaça Major i també es disposarà d'una important presència dels productes elèctrics. Les motos estaran exposades així, a la plaça de l'Ajuntament. Seran 6 les estants, amb representació de 15 marques i seran més de 100 motos les exposades. Hi haurà ofertes exclusives, com ja han dit molts, per a aquesta fira. La Universitat Popular de Gandia organitza la tercera edició de la Fira del Llibre Vell amb la col·laboració de l'Associació d'Amics de l'UPC, que tindrà lloc este dissabte 29 d'abril, de 10:30 a 14 hores en la plaça de l'Escola Pia. Allí s'ubicaran expositors amb llibres i altres objectes culturals aportats per alumnes i simpatitzants de l'UPC, de forma altruista, per a ser venuts a preus populars. Els beneficis aconseguits aniran destinats íntegrament a l'Associació de Famílies Afectades per el Síndrome de Wolfram, una malaltia rara neurodegenerativa que afecta una de cada 500.000 persones. Igual com en anys anteriors, la recaptació la destinarem a una entitat sense ànim de lucre i amb finalitats socials. En aquest cas serà AFASU, una associació de persones afectades pel Síndrome de Wolfram, una malaltia rara neurodegenerativa que afecta a una de cada 500.000 persones. Dir que des d'esta associació es lluita per a la investigació, per a la cura i la millora de la qualitat de vida de les persones que pateixen malalties rares.
També acudiran representants de l'Associació d'Amics de la UPC amb venda de diferents llibres autoeditats i que una part dels seus beneficis aniran destinats a l'Associació Local contra el Càncer. Pensem que aquesta fira, no, del llibre, que és tan important per a Gandia, pues pot servir per a recaptar fons per a aquest col·lectiu. Així que pues esperem a tots i totes. Serà el dissabte 29 d'abril de 10:30 a 2 en la plaça de l'Escola Pia, i agrair als treballadors i treballadores de la UPC per fer-ho possible. I en aquest sentit esperem que la ciutadania de Gandia vinga a comprar aquests llibres usats i a col·laborar en aquesta entitat social. Rebujito, fanaleig, sevillanes, exhibició hípica i molta diversió. Això és el que poden trobar aquest cap de setmana en el Parc Ausiàs Marx de Gandia en una nova edició de la Fira d'Abril. El recinte obrirà les seues portes demà divendres a les 9 de la nit amb el tradicional enllumenat que donarà inici a la fira. Una festa que enguany arriba amb moltes novetats i amb més decoració i il·luminació per a convertir el recinte firal en una xicoteta ciutat andalusa. Els actes arrencaran demà, però es prolongaran durant tot el pont festiu amb una gran varietat d'activitats a tota hora, amb grups de ball, música en directe i les millors tapes, com ha detallat el president de l'Associació de la Casa d'Andalusia Gandia, Juan Villarejo. Estamos haciendo gambita salada, vamos a hacer tortitas de camarones, jamón de Huelva, buena cerveza, cervita fresca, rebujito y, sobre todo, actuaciones. Muchas actuaciones, todo en abierto, ¿vale? No hay que... están todas las actuaciones en abierto. Habrán actuaciones el viernes por la noche, habrán actuaciones por la mañana y a mediodía con una exhibición hípica, tanto sábado como domingo, y tardeo, y por la noche también grupos de baile y de música. Programa especial dedicat a les festes patronals de Beniarjó en honor a Sant Marc demà divendres a les 21:30 hores a Centresafor. Vam estar en alguns dels moments més significatius de la festivitat amb les cases de Sant Marc, el ball dels abanderats i, com no, el ball de la bandera. El ball dels abanderats reuneix a grans i menuts que fa sonar les cases de Sant Marc durant el recorregut pels carrers de la localitat per a finalitzar en la plaça d'Ausiàs Marc per a fer ballar la bandera. Entre les persones que ho feren, la neta del ja desaparegut Vicent Tuma, qui històricament ballava la bandera. Perquè m'abuelo va ser el que va començar totes les caixes i jo, pues, ja era hora. Com li diuen a ton abuelo? Com li diuen? Vicent Tuma és ton abuelo? Sí. Sí, però bueno, molt de sentiment, no? I estàs orgullosa, claro, del que has fet? Claro. Bueno, ja t'han vist, ho has fet molt bé. Sí, gràcies. Molt d'assaig o no? O que ja portaves de casa? No, jo porto la sang. La processó dels congregats d'impedits ha estat altre dels moments amb molta participació veïnal donant la comunió a persones malaltes de Beniarjó en les seues pròpies cases amb la posterior benedicció del terme municipal. I ja de vesprada l'esperat ball de la bandera, una tradició del segle XVI-XVII que recorda el martiri de Sant Marc i que obri la processó que després té lloc pels carrers del municipi. Ho podran veure tot al complet este divendres a les 21:30 hores en un programa especial ací en Telesafor. Després de la publicació ahir de les llistes electorals en el butlletí oficial de la província, el BOP, continuen repassant les qüestions més destacades en clau electoral dels municipis de la comarca de la Safor. Els grans partits, com són PSPB, Compromís i el Partit Popular, estan quasi omnipresents en totes les localitats. Això sí, només els populars presenten candidatura en els 31 municipis. Però aquesta situació es dona perquè les diferents formacions recullen vots de cara a tindre presència en l'administració provincial, en aquest cas en la Diputació de València. Una fórmula legal que arriba, com es coneixen en l'argot electoral, com a candidats, que en castellà diuen paracaidistes o cuneros, és a dir, aquells que és el número 1 de la llista però que no està empadronat en la localitat per la qual es presenta. Això és el que ha succeït en l'Alqueria de la Comtessa en la llista del Partit Popular que encapçala Pepe Todolí d'Oliva. Al marge d'això, el 28 de maig s'acosta amb disparitat de partits, molts d'ells nous i amb presència de moltes formacions en municipis molt xicotets de la comarca. Això últim és el que ha succeït en localitats com Barx o Palmera. A Barx, municipi de poc més d'un miler d'habitants, es presenten a les eleccions municipals 6 partits. Compromís, Independents per Barx, PP, Ciudadanos, Vox i PSPB. La formació taronja que lidera l'actual alcalde Miguel Donet només resisteix en aquesta localitat, a més d'estar present a Gandia. Situació similar succeeix a Palmera, que amb 1.000 habitants tindrà 5 candidatures.
seran Compromís, Poble Palmera, Esquerra Unida Endavant, Partit Socialista i Partit Popular. Una altra qüestió destacada la trobem a Villalonga, on desapareix la formació Fer Poble, partit que en l'actualitat forma part del govern local amb la representació de dos regidores. El Centre Cívic Ros de Corella es convertia esta setmana en l'epicentre de la trobada sectorial Sempre amb el Benestar, organitzada per el PSPB-PSOE de Gandia, on es donaven cita un ampli ventall de representants de col·lectius socials de la ciutat relacionats amb el benestar i l'àmbit sociosanitari. En l'acte conduït pel propi candidat del PSOE a l'alcaldia de Gandia, José Manuel Prieto, també participaven integrants de la llista socialista. Prieto apuntava que un dels principals reptes que té Gandia actualment és la necessitat de crear més residències i centres de dia per a persones majors, generant i atraent inversions tant públics com privades, com la que pròximament començarà a construir-se en el sector Beniopa Passeig, amb 137 places concertades i 20 de centre de dia. A més, Prieto indicava que en aquests moments estan mantenint-se converses amb diferents inversors per a poder seguir instal·lant més residències i centres de dia a Gandia. Estrenarem un hospital de dia infantojuvenil junt a l'Institut Maria Enríquez per abordar els problemes de salut mental i el tractament de les dolències de les persones més joves. Alhora, estarem en condicions d'estrenar un centre de dia de diversitat funcional amb una important inversió de la Diputació de València i de la Generalitat. Estarà enfront de l'hospital i atendrà els xiquets i joves que acaben la seva etapa educativa en l'Enric Valor i que segueixen necessitant de les nostres cures i de la nostra exhaustiva atenció tota la seva etapa de vida. El candidat a l'alcaldia de Gandia, Juan Carlos Moragués, junta a Sílvia Riera, número 8 de la candidatura, han presentat aquest matí en roda de premsa el seu pla de comerç local, 8 mesures en les quals volen augmentar i potenciar els negocis locals. En concret, les mesures són augmentar a una hora l'aparcament gratuït per a les persones que consumisquen a Gandia, crear un laboratori d'empreses en l'edifici dels antics xutxes, millorar els xes consum, que recorden, va ser una proposta del PP, oferir un servei de ludoteques i punts d'informació a les persones que vinguen a comprar a Gandia, crear campanyes promocionals a la nostra comarca i comarques adjacents, rellançar l'espai del mercat de la plaça Prado i, sobretot, millorar l'accessibilitat. Y nosotros queremos cambiar el modelo de movilidad y volcado completamente con el comercio. Y me explico. Cuando vienes a Gandía tienes que tener unas buenas señaléticas, unos paneles digitales, saber qué parkings hay, qué disponibilidad hay en los parkings. Cuando llegas a un parking tienes que tener un directorio digital donde veas exactamente dónde está ubicado el comercio. Yo tengo muchas ganas de oír a la gente que diga qué gusto da venir a Gandía, qué fácil es entrar. Creo que eso es importante, el que la gente venga de fuera tenga una señalización óptima para saber dónde tiene que ir, dónde están los parkings, qué plazas hay disponibles y luego encontrar el comercio. Projecte Gandia ha adquirit el compromís de mantindre un local de reunió per al col·lectiu de lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals de la Safor i augmentar també la col·laboració amb l'administració via conveni si aquests arriben al govern local. Unes mesures que la formació liderada per Josep Alandete ha plantejat a aquest col·lectiu durant una reunió que han mantingut totes dues parts per abordar les polítiques inclusives i d'igualtat. També es van abordar propostes com la creació d'una oficina de la diversitat a Gandia amb un departament específic i amb servei psicològic i orientatiu. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.